Hola, pues un any més, estem així en Benilloba, en el 17a edició del Mercat Tradicional, que com podem comprovar està ple de gom a gom. És un dia de referència per conèixer Benilloba, i els benilloberes ja, i benilloberes ja ho tenen en la seva ment i en la seva presència un dia com avui. ¿Quieres que te hable un poco de esto o no tiene voz? No, va a ser. No tiene voz, ¿verdad? Es solo video. Com a novetat, una àrea per xiquets de multijuegos que es consta en una tirolina, aquesta és novetat d'enguany. Després tenim l'exposició de telers con tots els anys, que enguany està en el local de la música, que està sent un èxit també. Podem disfrutar de la gastronomia típica de Benilloba, d'embotir, de torrons, de pastes, de coques, de pans. Després tenim l'oli, com no, també de Benilloba, vins de la comarca, mels i tot productes artesanals també, i llibres i productes de fer artesanals en plata, marroneria, tot tipus. O sigui, poden vindre i comprar tot el que desitgen. Yo también soy el cine que es. Sí, sí. Sí, es que es María Ramón. Y Ramón es la de las clases. María José, convida tú. Sí, pues es que es lo que está pasando. Gracias.
No, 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 no,